Bueno, bona vesprà. A veure, antes de comenzar el pleno, volia comunicar-los que ha estat Àngel i per un problema personal no va poder assistir avui al pleno. Així és que li ha dit que lo primer és lo primer. Així és que avui no anem a tindre a Àngel. Bueno, entonces anem a donar pas al pleno d'avui, del dia 20 d'abril, i a veure, en el primer punt, informes i decrets d'alcaldia. Senyora secretària. Se da cuenta de los decretos de alcaldía del 205 del 21 de marzo de 2017 al 243 del 3 de abril de 2017. Moltes gràcies. En quant a informes d'alcaldia, a veure, en educació, comentar-los que en l'escoleta de Pasqua, que com tots saben va ser festa local, el dijous sant, el dia 13 d'abril, van acudir 27 alumnes i el dilluns de Pasqua, el dia 10 d'abril, que també era festa local, van acudir 21 alumnes. L'escola infantil municipal, les jornades de portes obertes serà el dissabte, el pròxim 29 d'abril, de 11:30 a la 1. El període d'inscripció per a la coleta d'estiu, o per a l'escola d'estiu... Infantil, sí, vale. Per a l'escola infantil, perdoneu. Per a l'escola infantil serà del 18 al 28 d'abril i després el període de matriculació serà del 15 al 24 de maig incluït. Després, en el tema de mig ambient, comunicar-li al poble que estarà la ITV mòbil, que serà per ciclomotors, motocicletes, remolques agrícoles, tractors, quadriciclos i quads. Estarà el dia 18 i el 19 en el polideportiu i estaran des de les 9 del matí fins a les 2 de la vespre. Sí, de maig. Del mes de maig. A veure, dir-los que en la matinada del dimarts, dia 25, que serà el dia 25 al dimecres 26, van a llevar a càrrec l'ensofatar i el tratar l'arbre del plàtano per part de les tècnics de la Diputació. També comunicar-los que en els pròxims dies anem a llevar a cap la neteja i l'asfalt de lo que és el camí de la Mare de Déu i el carrer de la Paleta i arreglar totes les batxes que n'hi ha en la carretera que va a la Mare de Déu passant per la Verge. Vostè perdona. També informar-los que s'inaugurarà el jardí del Pau de la Neu, simplement perquè quedi un poc més cobert i més bonic el passeig que tenim des del Plàtano fins a la Mare de Déu. Després, en la regidoria de Cultura, Patrimoni i Tradicions, el dia 25 d'abril hi haurà Consell de Participació Ciutadana a les 8 de la vesprà en la Casa de Cultura i queda obert per tot el veïnat de Viar, com és normal. El dia 29 d'abril, representació teatral de la Festa del Cel, amb motiu del 75 aniversari dels Maseros de Viar. El dia 16 de maig, contacontes a càrrec de l'Institut Joan Gilabert en la Casa de Cultura. El dia 18 de maig, Dia Internacional dels Museus, presentació de la peça de l'any, no? De la peça de l'any. Sabeu que tots els anys traiem una peça del museu en la qual és el que entreguem en les actes protocol·laris i tal.
El dia de 9 de maig, inauguració de l'exposició Alfanumèrics de Rubén Alfaro en el auditori de la Casa de Cultura, ¿no? Vale. Hecho. Vale. Passat el punt 1, anem al punt 2, el contracte de gestió de serveis públics d'abasteciment d'aigua potable. Bueno, anem a veure. Així anem a tindre un problema, perquè com vostès saben, per aprovar un tipus de contractació d'estos es necessita el que és la majoria absoluta de los components de lo que es la corporació. Entonces, bueno, pues con Wii no está Ángel, pues nos vemos en l'obligació en tot cas de deixar-ho damunt de la taula i portar-ho per al pròxim ple. Bueno, el que voten a favor o que voten en contra ja ho deixarem per al pròxim ple. Votar-la sobre la mesa de què votar. Vale, entonces, ¿vots a favor de que deixe sobre la taula? ¿Vots en contra? Abstencions? Vale, moltes gràcies. Anem a passar al tercer punt del dia, proposta de condecoració a la gent de la policia local. Senyora secretària. La Comisión Informativa Permanente en sesión ordinaria celebrada el 12 de abril de 2017 adoptó a reserva de los términos que resulten de la aprobación del acta correspondiente el siguiente dictamen. Con fecha 7 de abril de 2013, el agente de la Policía Local de Biar, don Gregorio Albero Crespo, cumplió 25 años de servicios prestados como funcionario del Ayuntamiento de Biar en la escala de Policía Local y sus auxiliares, según datos que obran en el expediente personal registrados en este Ayuntamiento. En el decreto 124/2013, 20 de septiembre del Consell, por el que se regulan las distinciones y condecoraciones que se conceden por la Generalitat a los miembros de los cuerpos de la Policía Local de la Comunidad Valenciana, se establece en el artículo 5 la Cruz del Mérito Policial con distintivo blanco, que se entregará a los miembros de la Policía Local, cualquiera que sea su categoría, cuando cumplan 25 años de servicio en el cuerpo, sí que consten antecedentes desfavorables en su expediente personal o pendientes de cancelar. Por el oficial jefe de la Policía Local se ha formulado esta alcaldía la propuesta cuyo tenor literal es el siguiente. Propuesta de condecoración al agente del cuerpo de la Policía Local de Biar, don Gregorio Albero Crespo, con la medalla del mérito policial con distintivo blanco al haber superado los 25 años de servicio sin ninguna nota negativa en su expediente personal, en atención a las siguientes circunstancias. Don Gregorio Albero Crespo ingresó en el cuerpo de la Policía Local de Biar el 7 de abril de 1988, con un total de 27 años de servicio a fecha de hoy, realizando sus funciones con total dedicación y teniendo en todos estos años una trayectoria profesional excepcional. Desde el ingreso en esta plantilla viene observando una conducta intachable en todos los cometidos que se le han encomendado, dando muestras en su relación con el ciudadano de una exquisita educación y profesionalidad. Dado que la gran mayoría de sus servicios prestados han sido durante los turnos de noche, ha realizado numerosas intervenciones en las que siempre se le ha presentado la ocasión. Ha dado muestras de valor, entrega y pasión por su trabajo, dedicándose por entero al cumplimiento del deber de ayudar a los demás en defensa de la ley, de la seguridad ciudadana y del bienestar de sus vecinos. Siempre ha estado dispuesto para la realización de cualquier servicio, tanto ordinario como extraordinario. Según requiriera el servicio, él estaba disponible. Se ha adaptado excepcionalmente a las nuevas tecnologías implantadas para el mejor funcionamiento de los servicios públicos, a pesar del esfuerzo que para ello ha debido realizar. Gran parte de su vida la ha dedicado a esta profesión, tanto se encontrase de servicio como fuera del mismo, puesto que es vecino de esta población y siempre ha tenido tiempo y ganas de ayudar y dar respuestas a los vecinos que lo necesitaban, dentro y fuera de su trabajo. Se ha ganado el respeto y admiración de todos y cada uno de sus compañeros, siendo un modelo a seguir por su amabilidad, profesionalidad, disponibilidad, sencillez, inteligencia y afán de superación para conseguir dar un mejor servicio, si cabe, día a día a los ciudadanos, siendo un compañero en el que puedes confiar con los ojos cerrados en cualquier circunstancia y situación. Por todo ello y las infinitas actuaciones favorables que ha venido realizando en estos años de servicio, considero que el agente de la Policía Local de Biar, don Gregorio Albero Crespo, reúne méritos suficientes para hacerse acreedor de tan importante distinción, por lo que se propone para la concesión de la condecoración que se estime oportuna. El oficial jefe de la Policía Local.
Por todo lo cual, propongo al Ayuntamiento que por unanimidad adoptemos el siguiente acuerdo. Primero, solicitar a la Presidencia de la Generalitat Valenciana, Dirección General de la Agencia de Seguridad y Respuesta a las Emergencias, la iniciación del correspondiente expediente para la concesión de la Cruz al Mérito Policial con distintivo blanco al agente de la Policía Local, don Gregorio Albero Crespo, al haber superado 25 años de servicio en el cuerpo de la Policía Local de Viar. Segundo, facultar a la Alcaldía para suscribir cuantos documentos sean necesarios para la perfección del presente acuerdo. Tercero, notificar el presente acuerdo a la Presidencia de la Generalitat Valenciana, Dirección General de la Agencia de Seguridad y Respuesta a las Emergencias, y dar cuenta a la Jefatura de la Policía Local y al Departamento de Personal del Ayuntamiento. El alcalde, Julio San Juan Martínez. Se somete a votación la propuesta, resultando dictaminada favorablemente por unanimidad de los miembros de la comisión. Bueno, pues muy bien. Crec que és un reconeixement merescut per tot l'esforç, conforme molt bé explica el jefe de la policia, que l'ha tingut en baix dels seus servicis. I bé, si algú vol añadir alguna cosa... Per part, sí. Felicitar a Gregorio, més conegut com a Goyo, que és policia d'aquest Ajuntament, i recordar-los que va complir 25 anys de servei al 2013. Estem parlant que els 25 anys es va complir en l'anterior legislatura i després de 15 anys és aquest equip de govern el que li fa el reconeixement després d'haver passat ja més de 25 anys. Enhorabona, Goyo. Res, jo sumar-me a les paraules d'Asun i felicitar-lo per sus 25 anys de treball. Muy bien. Sí, bueno, pressupost, són 25 anys de treball dedicats al poble de Viar, perquè ella ha estat així des del primer moment ajudant en tot el que ha pogut i més. I bueno, pues esperem que la Generalitat tinga bé el concedir aquesta medalla, perquè bueno, no és competència sols de l'Ajuntament, sinó és competència nostra sol·licitar a la Generalitat i que li siga concedida, que normalment una volta que passen estos 25 anys es sol concedir. Entonces, pues esperem que siga així i que felicitar també a Goyo per este treball. Muy bien, entonces anem a votar. ¿Vot a favor? Moltes gràcies. Passem al quint punt de l'ordre del dia. Al quart. Perdoneu. Resolució del conveni de col·laboració de Busó Ciudadano. Señora secretaria. La Comisión Informativa Permanente de Sesión Ordinaria celebrada el 12 de abril de 2017 adoptó a reserva de los términos que resulten de la aprobación del acta correspondiente al siguiente dictamen. Proposta resolució conveni de col·laboració relatiu a l'aplicació Bústia Ciutadana. Antecedents. Des del passat any 2008, la Generalitat col·labora amb les entitats locals de la Comunitat Valenciana a través de l'aplicació Bústia Ciutadana amb la finalitat de fomentar la participació ciutadana. Els diferents municipis interessats en aquesta aplicació van formalitzar el corresponent conveni de col·laboració. En concret, l'Ajuntament de Viar va subscriure el passat 18 de gener de 2011. Actualment, la present eina ciutadana ha quedat obsoleta i en desús i, per tant, ja no compleix els objectius que contempla la normativa i les normes polítiques que en matèria de participació exigeixen. Amb data 23 de març de 2017 es rep comunicació de la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social i Participació i Cooperació, per la qual s'informa que en 2017 es va procedir al tancament definitiu d'aquesta eina pels motius exposats anteriorment. Per tot la qual cosa, i atenent a la comunicació rebuda, sol·licita l'adopció per unanimitat del següent acord. Primer, manifestar la voluntat de l'Ajuntament de Viar de resoldre el conveni de col·laboració Bústia Ciutadana, subscrit amb la Generalitat el passat 18 de gener de 2011, atenent a les raons manifestades en els antecedents d'aquesta proposta. Segon, comunicar a la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació l'adopció del present acord. El regidor de Participació Ciutadana, Joan Lluís Escoda Parra. Se somete a votación la propuesta, resultando dictaminada favorablemente por unanimidad de los miembros de la comisión. Moltes gràcies. Algú té que... Bé, simplement dir que, com ja s'ha explicat a la comissió, que aquesta eina, i com ja s'ha explicat, que la bústia, quan es va fer, l'objectiu era tenir un contacte directe amb la ciutadania, però per diversos motius aquesta eina no funciona com realment es pretén des de Conselleria o per part de l'Ajuntament. Volem un contacte més efectiu, més directe, i ja la Conselleria se n'ha donat i està fent una altra eina per facilitar la comunicació entre la ciutadania i la gestió pública. I si això tarda molt, també dir que per part de l'Ajuntament s'està treballant per a poder agilitzar aquesta gestió.
realment tenim que rescindir un conveni que es va signar i si després la Conselleria torna a fer una altra eina, doncs tornarem a portar al plenari aquest conveni per a poder col·laborar amb ells. Res més. Sí, és curiós veure que aquest conveni està signat pel que era el conseller Rafael Blasco del Partit Popular, que ha estat jutjat, condenat i que actualment complís condena. És a dir, en aquell moment ja, ara és evident que aquesta bústia no funcionava. Res més. Vale. Senyora Madalena. Sí, bueno, pues dir que, com ja va comentar en la comissió, no ha funcionat i per part de Conselleria estan intentant aplicar altres tecnologies que avui en dia tot ha evolucionat molt i n'hi ha altres plataformes que estiguen en contacte amb la ciutadania. Entonces, a nosaltres ens pareix correcte que diguem, fem cas de lo que la Conselleria se m'ha dit, que deixem, diguem, o cancel·lar este conveni, que a partir d'ara, si n'hi ha una altra possibilitat per part de Conselleria, anem a fer-lo. I, des de luego, no té res que veure i que en aquest moment n'hi haguera un conseller o n'hi haguera un altre. Vull dir, les coses funcionen si se li dona ús i no té res que veure les persones que estiguen, per lo que ha dit la senyora Gregori en aquests moments. I per part del Partit Popular anem a votar a favor també. Vale, pues entonces voy a favor de la... Moltes gràcies. Vale, donem pas al punt 5 de l'ordre del dia. Canvi de representant de l'Associació del Càncer en el Consell de Participació Ciudadana. Señora secretaria. La Comisión Informativa Permanente, en sesión ordinaria celebrada el 12 de abril de 2017, adoptó reserva de los términos que resulten de la aprobación del acta correspondiente el siguiente dictamen. Asunto: inclusión representante en el Consejo Local de Participación Ciudadana de la Asociación Local de Lucha contra el Cáncer. En fecha 31 de marzo de 2017 se recibe en el Ayuntamiento una comunicación por parte de la Asociación Local de Lucha contra el Cáncer, mediante la que solicitan la inclusión de los representantes de su asociación en el Consejo de Participación Ciudadana Local. Por todo lo cual solicito la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aceptar la inclusión de los representantes de la Asociación Local de Lucha contra el Cáncer en el Consejo Local de Participación Ciudadana, designando a doña María Ángeles Bordera Verdú como titular y como suplente a doña Zaira Benítez Borquez. Segundo, notificar a las interesadas la adopción del presente acuerdo. Se somete a votación la propuesta, resultando dictaminada favorablemente por unanimidad de los miembros de la comissió. Moltes gràcies. Bueno, jo per la meva part donar-li la benvinguda a aquestes dues persones i que seguisquen fent la labor que aquesta associació fa a la ciutadania en general, no sols al poble de Biar, perquè saben que és una associació que està molt consolidada en tota Espanya. Senyor Joan Luis. Bé, res, no sumar-te a les paraules que diu Julio, donar-los l'enhorabona per participar i ha treballat per favor. És repetir el que ha dit, donar-li l'enhorabona. Sí, donar l'enhorabona als nous membres perquè n'hi ha canvi de junta directiva en l'associació del càncer, la local, i com el tràmit que sempre fem, quan n'hi ha canvi n'hi ha que aprovar-ho per ple i per supost anem a aprovar-ho. Vale, pues anem a votar. Vot a favor del punt. Vale, moltíssimes gràcies. Passem al punt número 6. És inici d'expedient i contratació de rehabilitació de la torreta. Señora secretaria. La Comisión Informativa Permanente, en sesión ordinaria celebrada el 12 de abril de 2017, adoptó reserva de los términos que resulten de la aprobación del acta correspondiente al siguiente dictamen. Asunto: contrato de obras de construcción, de restauración y rehabilitación de la torre y lienzo de la muralla del Arco de Jesús. El objeto del contrato le integra la ejecución de las obras de restauración y rehabilitación de la torre y lienzo de la muralla del Arco de Jesús, conforme se indica en el proyecto de las obras aprobado por el Ayuntamiento en pleno en fecha 6 de abril de 2017. La ejecución del contrato se prestará conforme se indica en el pliego de prescripciones técnicas, en atención a que la cuantía del contrato resulta adecuada al inicio del expediente de contratación, de conformidad con el texto refundido de la Ley de Contratos de Administraciones Públicas. En base a lo expuesto, se realiza la siguiente propuesta. Primero, incoar el procedimiento para la adjudicación del contrato de las obras de restauración y rehabilitación de la torre y lienzo de la muralla del Arco de Jesús. Aprobar los pliegos de condiciones técnicas y cláusulas administrativas particulares que han de regir el contrato que se contiene en el expediente y cuyo resumen es el siguiente.
Objeto, la ejecución de las obras, conforme se indica en el proyecto de obras. Duración, el contrato tendrá un plazo máximo de ejecución de 6 meses a partir del día siguiente de su formalización. El acceso al perfil del contratante se realiza a través de la página web viar.sedelectronica.es. Procedimiento y forma de adjudicación. La adjudicación del contrato se realizará por el órgano de contratación, que es el Pleno de la Corporación, mediante procedimiento abierto, existiendo varios criterios de valoración. El precio de licitación, el presupuesto del contrato que se de base a la licitación no excederá de 247.405,33 euros, a lo que habrá que añadir el IVA correspondiente, que será del 21%. El valor estimado del contrato que se de base a la licitación es de 247.405,33 euros, excluido el IVA. Presentación de proposiciones, lugar y plazo de presentación. Las proposiciones se presentarán en la Oficina Municipal de Información en el plazo de 26 días naturales, a contados a partir del siguiente a aquel en que se publique la convocatoria en el Boletín Oficial de la provincia de Alicante. Tercero, designar como responsable del seguimiento del contrato y su efectivo cumplimiento al arquitecto municipal, Miguel Pelló Alarcón, y publicar el correspondiente anuncio en el Boletín Oficial de la provincia, en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y en la sede electrónica. El alcalde, Julio Luis San Juan Martínez. Se somete a votación la propuesta, resultando dictaminada favorablemente por unanimidad de los miembros de la comisión. Bueno, pues conforme ha llegit la secretària, ja sabem més o menys de què va. Està ja posat en exposició pública el projecte, es va presentar a primers d'abril, estarà fins a primers de maig, i ara de lo que es trata és l'aprovar avui l'esplec en el que l'obra es té que fer, que seran els plecs administratius i les tècnics, per poder adjudicar-ho a l'empresa que es presente a la major oferta. Algú té que dir alguna cosa? Nosaltres el que hem de dir és que cada vegada està més a prop veure una altra vegada aquesta torre de la muralla, la muralla de l'Arc de Jesús, i que estem ja més a prop de veure el resultat final i que va ser un valor més afegit per a que vinguin a visitar Biar. Senyora Madalena? Sí, bueno, com ja manifestaré en la comissió i en el ple extraordinari que va haver, això urgia. S'ha tingut que fer ràpid i sí que demanem, per favor, molta urgència perquè la subvenció de Diputació en octubre, a final d'octubre, n'hi ha que justificar-se. Estem parlant de 6 mesos d'execució, que les 6 mesos pràcticament, mentre que es publica i tot i s'adjudica, anem a menjar-nos uno, per no dir més, i no sabem si arribarem a temps. Sí que demanem que, per favor, siga el més ràpid possible, que ja ho venim dient ja fa temps, i que l'empresa que ho faci que tingui en compte que estem parlant d'un monument molt important en Biar, que representa pràcticament la nostra història i que per favor que es faci en les condicions que mana el dret. Anem a votar a favor, com ja vam manifestar en la comissió, i que esperem que la subvenció de Diputació, que és part important del que costa aquesta restauració, que no es perda, que es faci ràpid. Puc dir-li que normalment en el plec ja aniran en aquestes condicions, l'empresa es farà responsable de que es acabe l'obra en fetge i crec que no anem a tindre ningun tipus de problema, ni anem a perdre res. De totes les maneres, també és una obra, per lo que vostè està dient, de que és una cosa important, de que es lleve bé, va estar vigilar aquesta obra per el que és el director de l'obra, però també per un arqueòleg, perquè és el que requereix el monument. Anem a votar el punt. Vots a favor de... Vale, moltíssimes gràcies. Queda aprovat per unanimitat. Anem a passar al punt 7 de ruegos i preguntes. Algú té que fer algun rol? No són ells que tenen les preguntes. És de moment, no. Bueno, anem a començar i anem a fer les preguntes que ens van quedar en el pleno passat. Esperem que se ens contesten en educació, perquè ens van quedar parats de les maneres que van tindre el passat pleno.
En el passat pleno hi ha un decret d'un pleno extraordinari que es convoca. Era un pleno extraordinari que es convoca el dia 10 de març, que no se mos ha notificat. Pel dia 13 de març els punts era votació d'urgència de la sessió, modificació de proposta relativa a la jornada contínua d'educació primària i infantil i assumpció de compromisos per a fer viable la jornada contínua. Després, el mateix dia 13 de març, s'anul·la la convocatòria i a nosaltres no se mos ha notificat. Ens agradaria saber per què es va anul·lar posteriorment el dia que anava a fer-se i no se mos ha notificat i què és el que passa en aquesta situació de la jornada contínua que nosaltres no hem tingut res de constància. Al mes que ve se li contesta. Se li contestarà al mes que ve. Vale. Per una altra part, ens agradaria saber, hi ha una factura de l'Orquestra Sinfònica de Villena de 1.000 euros corresponent a la Setmana de la Música i ens agradaria saber per què es fa càrrec de l'Ajuntament quan la Setmana de la Música sempre correspon el pago a la Unió Musical. Una factura de l'Orquestra Sinfònica de Villena. Sí, és l'actuació que paga sempre l'Ajuntament. Això ho fa pagar tots els anys de l'Ajuntament. Una actuació en la Societat Unió Musical de Villar. En la Setmana de Santa Cecília és la col·laboració. De sempre. Després, hem vist que n'hi ha una sèrie de factures. Per una part, transport del vertedero del resto de poda ajenas a obra, 488 euros. Instalació d'una font, 352. Relleno de grava caliza color rojo en zona de polideportivo, 6.010 euros. Rampa puntofista pàdel, 1.333. Es suposa que això forma part tot de l'obra que n'hi havia en el polideportiu, el arreglo de la pista de pàdel i alrededores. Per què no està incluïda això dins d'aquesta obra? Perquè sí que n'hi havia unes millores que ja les van notificar, que era l'asfaltar de la zona d'aparcament que no feia falta i sin embargo a l'Ajuntament li està costant quasi 8.000 euros aquesta sèrie de coses. Més val que no ens facin millores i que dins d'aquest contra les millores que ens incluïm això, que al final després té que pagar-lo l'Ajuntament. És una pregunta? Sí, no, m'agrada saber que per què no està ficat això en aquestes millores. Vull dir, estem parlant de quasi 8.000 euros que li ha costat a l'Ajuntament. A veure, el mes que ve ja se li passarà l'informe que està fent l'ingeniero. Per una altra cosa, us pareix molt bé que vostès se'n vagin al País Basco a promocionar el nostre municipi, però per promocionar-lo turísticament haurien de tenir el poble en condicions. Estos dies de Setmana Santa i ara este cap de setmana de Sant Vicent tenim moltíssima gent que ve a visitar-nos i la veritat és que ha deixat prou que desitjar totes les zones. A començar per la zona del plàtano, l'arbre, no sé si s'han passat, però està sec, no té aigua en les canaletes. Per part de les tècnics ja que estan tratant-lo ja fa molt de temps, se mos va dir que per favor l'aigua no li pot faltar i si vostès miren l'arbre, la part de dalt no té ninguna fulla, no li està arribant l'aigua, està brut, les forats que se li van fer, que són unes rendijetes que n'hi ha perquè respirara, tenen que estar net, estan totalment ple de fulles. El senyor alcalde m'ha dit que sí que ara van a donar-li un tractament, correcte que se li donen el tractament, però per favor, si no té aigua, no serveix de res els tractaments que estem donant, sinó que facin el favor que forma part del nostre patrimoni, no és un patrimoni arquitectònic, però sí que és un patrimoni viu de la història del nostre poble i moltíssimes persones venen també a veure-lo. En la zona jardina que n'hi ha alrededor, les goteos funcionen com funcionen, el parc infantil de baix n'hi ha columpios trencats i el cautxo també ha saltat, està molt brut, moltes voltes va fer botelló, per favor que repassen aquestes zones. La zona de la Mare Déu que estos dies està plena de gent que ha vingut a passar el dia o inclús a menjar-se la mona, estava brutíssima, les quartos de bany donaven pena
Les maceteros estan buits. Ens agradaria saber per què no s'ha plantat, si les palmeres que n'hi ha allí s'han llevat a la zona jardinà que n'hi ha en el Pau de la Neu, podrien haver-los omplit, perquè estem parlant d'uns dies molt importants i que ve moltíssima gent, i ara en aquest cap de setmana també. Les maceteros de la Torreta també estan secs, sense plantes. Sí que, per favor, us agradaria que, ja que vostè li dona tanta importància al turisme, mantinguem el poble en condicions per a les visites que venim. Les demanaria també, per favor, que les contenedors, saben que tenen un període de neteja, però ja fa calor, estan plens de mosquits, estan molt bruts, que es netegen també. I les contenedors que n'hi ha a la zona del mercat, ja lleva uns dies que quan ja està el mercat, pràcticament estan ja muntant les parades, passen a replegar el que és els contenedors que n'hi ha soterrats, que revisen els seus horaris perquè les persones que estan muntant les molesta també. Us agradaria saber també el contrat de la música. Han vist que s'han tornat les factures que ja ho han preguntat diverses voltes. Està ja acabat el contrat? Per favor, demanarien que ens donaren una còpia i què va passar en aquestes factures que s'han tornat dient que no n'hi ha contrat, com van a pagar-se. M'explica quan es va donar el contrat. També ens agradaria saber el contrat de Creu Roja que tots els anys es fa, el tema de menors i el tema també d'immigració, si està ja enguany ja fet. Serveis socials, el contestarà Àngel, suposa. A més que bé li contestarà. Joventut i els de les dos. Sí, però es gestiona des de... Al pròxim pleno, per favor. El contrat de l'alumbrat públic, en el pleno passat les vaig comentar que s'havien presentat ja per part de l'empresa que tenia que presentar el requeriment que se li havia fet per part de l'Ajuntament. M'agradaria saber si ja està revisat i si va convocar-se taula. Pues quan es convoque ja se li comunicarà. A veure, hem vist, ja en el passat pleno ens va dir el senyor alcalde que ja n'hi ha ingeniero. Hem vist que el decret es va fer el dia 28 en fetge del dia 20. Ja li van recordar que no havíem vist ninguna eixia. Ens agradaria que antes de començar ningú a fer faena, que és lo normal i lo lògic, que es filmaren les decrets antes de que les persones començaran a treballar, que seria lo correcte i lo normal. Ho tinguin en compte a partir d'ara, perquè no és normal que una setmana després es dicti el decret de contractació d'una persona. Parlant també de neteja, en el pati que n'hi ha, i aprofitant que ja comencem, que ara van a vindre festes, el pati que n'hi ha al costat d'on està la policia local està ple de botelles i de brutícia, que per favor que ho tingueren en compte i que ho netejaren. Hem vist també que n'hi ha un escrit de la Confederació sobre la concessió d'aigües subterrànies de diverses captacions de pau de lo que és alrededor de la comarca. Han donat 15 dies per fer al·legacions. Van a fer-se al·legacions? Està mirant els tècnics. Si quan ho faci, per favor, que ens faciliten. Sí, no es preocupe, que estaran informats. Hem vist una factura del dia 12 d'abril de SB Management del concert de metalls d'estil de Spanish Brass i Pep Botifarra segon pago. El concert de Pep Botifarra va ser l'any passat. Ara és de la factura de 1.081,90 euros. Ens agradaria saber per què es fraccionen quan normalment les contrats no es poden fraccionar. Ho expliquen al pròxim ple. També hem vist que n'hi ha un escrit parlant sobre la poda de les arbres que n'hi ha en l'avinguda de Banyeres, perquè n'hi ha una empresa a la qual Sanitat li està reclamant que per favor que tinguin en compte el que solten. Va a podar-se, van a tallar-se els arbres?
Ya hemos tenido conversaciones con esa empresa. ¿Pero van a cortarse? ¿O Ya colarse? le digo que ya hemos tenido conversaciones. Eso diremos. ¿Se han tenido conversaciones con esa empresa? Ja li ha contestat. Bueno, pues parlarem amb l'empresa. Bueno, com estem ara també ja a punt de festes, ens agradaria saber, han hagut una sèrie de canvis motivats per la legislació sobre el tema de la pólvora i a les tiraus per Sant Vicent i per festes les fa falta tindre el carnet de càrrega. Ens agradaria saber si saben realment les persones que van a participar este dia de Sant Vicent. Sí, hay unas listas y están confeccionadas y terminadas. ¿Pero cuántas personas? Que hay unas listas que están confeccionadas y terminadas. Mañana iniciamos el primer reparto de la pólvora. Y cada comparsa tiene su lista. ¿Pero no nos puede decir aproximadamente las personas que van a participar? Pues en las listas ahora de memoria no me lo puedo ver, pero si quiere le contesto a la próxima. Pero están las listas confeccionadas y terminadas. El número exacto no se lo puedo decir porque no me lo sé de memoria. Bueno, estos días també de Setmana Santa s'ha celebrat com un de les actes tradicionals que ens agradaria que ja que estan promocionant-se una sèrie de tradicions que s'havien perdut i que van recuperar-se, pues que l'Aurora, que és una de les tradicions importants de Biar, que no desapareguera. És un acte també prou important i que per favor es tinga en compte i per part de l'equip de govern també participen i l'afegisquen dins de les tradicions de Biar que s'incorporen ja que estan recuperant-se altres tradicions. El programa i està dins de tot i es fa el que es fa sempre. A veure, el que no Vull podem... dir que es pot potenciar més, això no ho dubte, però vull dir que s'ha fet el mateix que s'estava fent fins ara. Sí, però bueno, que Però- l'equip de govern també Jo vaig tinga en compte participar que- en l'Aurora, que participi. en la volta del tros de ma casa. Lo que no poden Que sí, dir-me, no? Però sí. lo que no poden dir-me a mi lo que tinc que fer, jo on tinc que anar. Vamos, digo yo. A Bueno, veure, agradaria també que ens informaràs ens han comentat que hi ha alguns canvis dins de festes, del que són les festes de maig, que se ens informarà de les canvis que va haver. Quins canvis? Nada, solamente hay un cambio que es la retreta y ha sido un acuerdo unánime entre los presidentes de comparsas, el presidente de la Virgen y la Concejalía de Fiestas, y se tomó un acuerdo que era que la retreta, el acto de la retreta se hacía en dos bandos, el bando cristiano y el bando moro. Saldrá a las 12 de la noche y el bando cristiano saldrán con una banda de música los 4 faroles cristianos y con otra banda de música los 3 del bando moro. Esa es la única novedad que hay para estas fiestas. Hi ha una factura també sobre una línia de red para ordenador en oficinas de conserje. Nos agradaria saber quina oficina de conserje. bueno, pues quan estigui En el instal·lat. proper ple no li contestaré. Sí, quan estigui instal·lat ja li direm, perquè com n'hi ha més d'un canvi, No està Ángel, no que són està les Ángel, que és el que tecnologies. normalment En el proper ple ho lleva. tindrà la resposta. Hi ha una factura també sobre el projecte Biar de Leyenda del curs de rutes teatralitzades que feia la universitat. Això no estava pagat per la universitat, Per la seu universitària. per la seu universitària, però hi ha una factura que paga l'Ajuntament. Claro, que som seu universitària i tenim una partida pressupostària. O sigui, que paga l'Ajuntament. Sí, com moltes coses que fa. No sé, té una partida. Bueno, no està el Consell de Serveis Socials, ens agradaria saber, però bueno, el pròxim ple. Per aquestes festes, en les festes de maig, les auxiliars d'hogar se ens va dir que no n'hi havia substitutos perquè no n'hi havia bolsa, con lo qual no van atendre les persones malaltes. En aquest cas ja n'hi ha una bolsa de treball, suposem, però no està el Consell per contestar-nos, que n'hi haurà substitució per atendre aquestes persones. M'agradaria saber si era així, però en aquest cas, si no està el consellal, doncs Li ho transmitirem al consellal la pregunta que vostè està esperem fent. que sí que n'hi hagi una substitució i que les persones puguin estar atendes.
El contrat de focs artificials hem vist que ha sigut adjudicat per 11.000 euros en una diferència de 2.000 en el següent. El primer, millor dir, són 9.090 i se li adjudica a l'empresa que és més cara, en aquest cas 11.000, per una diferència de 0,29 quilos de pólvora. Vull dir, la diferència és pràcticament mínima i són 2.000 euros de diferència. Ens agradaria saber per què han triat l'oferta més cara. Pues un informe técnico ha decidido que era el más oportuno y por eso se ha decidido. Demanaríem, per favor, que ja que n'hi ha Junta de Govern des de ja fa uns mesos, les actes d'aquesta Junta de Govern ens arriben perquè no tenim coneixement de les juntes fins que no veiem les decrets quan arriba el ple. Entonces, per favor, que se ens faciliten les actes de juntes de govern. Pillem nota. N'hi ha també una queixa, suposo que hauran pillat mitjos. En l'avinguda Alacant n'hi ha unes fotos, millor dir, la queixa són unes fotos a l'hora de les parades de l'autobús de baixar, sobretot l'autobús de xiquets en problemes, que costa o tenen problemes per baixar caires de rodes. Entonces ens agradaria que tinguin en compte, suposo que ho tindran en compte, preguem que per favor es faci el més ràpid possible perquè afecta prou a les persones que ho necessiten. Hem vist també una factura del manteniment de la pista de pàdel. A part de que n'hi ha un manteniment que és prou més barat que el que n'hi ha antes, si el manteniment al llarg de l'any no es fa també per part dels conserges, és com si no farem res. M'agradaria, per favor, que ho tinguin en compte i que en quan les conserges passaren també un poc el rastrillo, perquè fins ara no ha hagut, gràcies que no ha hagut ninguna persona que s'ha lesionat, però seria prou, la diferència a l'hora d'indemnitzar l'Ajuntament seria prou més cara. Per favor, ho tinguin en compte. N'hi ha una factura d'una empresa que es diu lecrom.com de Carcaixent, que repara placa base receptora dañada por un reptil y repara por humedad, limpieza y mejora de estanqueidad. ¿A què es refereix això, per favor? I contestarem en el proper pleno. És que no està el regidor de tecnologia. I en principi ja ho tenim. Ja està tot? Perdó. A veure, en el pleno passat van preguntar sobre el tema d'una floristeria que l'havien comprat i el senyor alcalde ens va dir que les flors eren per una boda. Ens agradaria saber si és que ara també l'Ajuntament paga les flors a les bodes, perquè quan uno es cara per l'església, que sapia, es paga cada un el seu. Si era així, ens agradaria saber si l'Ajuntament a partir d'ara va pagar també les flors de les bodes que es facin així. No es preocupe que no. En el pròxim pleno ja li direm en què va gastar aquestes flors. En principi ja no en tenim més preguntes. No? Vale, pues moltes gràcies per tot. Aprofitant que és l'últim pleno ara en el mes d'abril i el pròxim ja serà després d'últims de maig o a mitjans de maig, solen aprofitar ara en aquests moments per saludar al poble de Biar i dir-los que passen i disfruten de les festes que les tenim ahir de moros i cristians. Espero que passen en tota la normalitat i que disfruten. És que simplement és el poder disfrutar de les nostres volgudes festes i que són realment les que sentim. No fa falta donar-li més qualificatius. Moltíssimes gràcies de tot. Se levanta la sessió.